Bé, doncs bona tarda. Excusem l'assistència de la Joana, que està fora de Roses. Doncs bé, iniciem la sessió ordinària del ple del dia 28 d'octubre de 2024. El primer punt de l'ordre del dia és aprovar l'acte anterior de 23 de setembre, ordinària, i la del 21 d'octubre, extraordinària. Alguna intervenció? No? S'ha de votar? Tampoc, secretària? Sí, queda aprovada, doncs, per unanimitat dels presents, amb 16 vots a favor. Està tancat. Vale, ja està, doncs. Informació d'alcaldia. Els habitants de 28 d'octubre, el total de la població són 20.539. En quant a l'atur, el mes de setembre de 2024, 600 aturats, i el setembre del 2023, 632. Fem una menció especial de suport a la Confraria de Pescadors i, per extensió, en el seu patró major, el senyor Antonio Abad, pel sinistre de la barca Tony Lee, que es va enfonsar, com bé sabeu, aquests dies a la zona de l'Almadrava. S'ha de fer una felicitació a tot l'equip de la piscina pel seu segon reconeixement amb el segell de qualitat del sistema esportiu català. També felicitar el senyor Joan Jorquera per la medalla de plata que ha obtingut en el Dodge Open i la d'or en el Polish Open. També s'ha de felicitar a l'Institut Illa de Roses per haver estat seleccionat com a escola ambaixadora del Parlament Europeu. Aquesta menció és la primera vegada que un centre educatiu de l'Alt Empordà rep aquest reconeixement. I el punt 3 de l'ordre del dia és l'adhesió a la tercera pròrroga de l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica amb destinació a les entitats locals de Catalunya aprovat pel Consorci Català del Desenvolupament Local. Senyor regidor. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom. Passo a llegir directament l'acord, que diu aprovar l'adhesió a la tercera pròrroga de l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica amb destinació a les entitats locals de Catalunya, aprovat pel Consorci Català de Desenvolupament Local en la totalitat de les pòlisses de subministrament d'energia elèctrica que disposa l'Ajuntament, 101 pòlisses amb la tarifa d'accés 2.0 TD, 43 amb la tarifa 3.0 TD i cap amb la pòlissa d'accés 6.1 TD, per poder optar a unes tarifes amb preus més competitius que negociades de forma individual i pel fet que l'energia subministrada serà produïda mitjançant energies d'origen renovables en un percentatge del 100%. El període de vigència del contracte serà de l'1 de juliol de 2024 fins al 30 de juny de 2025. L'adjudicatari del lot 1 i lot 2, corresponent a les tarifes de baixa tensió 2.0 TD i 3.0 TD, és Endesa Energia S.A.U. L'adjudicatari del lot 3, corresponent a la tarifa d'alta tensió 6.1 TD, és Iberdrola Cliente, Societat Anònima. Punt número 2, trametre al Consorci Català de Desenvolupament Local i a les empreses adjudicatàries formulari de l'ens local i formulari de recreació de CUPS, segons models acord marc. Punt número 3, instar les empreses municipals MP Promoció i Desenvolupament de Roses SL, MP Serveis Municipals de Roses SA i MP Port de Roses SA a adherir-se a la pròrroga de l'acord marc pels beneficis econòmics que els hi pot suportar, atès que això repercuteix indirectament a l'Ajuntament de Roses. Punt número 4, notificar la resolució al Consorci Català pel Desenvolupament Local i a les empreses municipals. Punt número 5, comunicar aquest acord als departaments d'intervenció i contractació de l'Ajuntament de Roses. Punt número 6, facultar el regidor responsable de l'àrea per tal que es realitzin tants actes i gestions com calguin per a l'execució dels presents acords. I punt número 7 i últim, contra aquesta resolució que posa fi a la via administrativa es podrà interposar recurs contenciós administratiu davant el jutjat contenciós administratiu de Girona en el termini de 2 mesos a comptar des del dia hàbil següent al de la seva notificació. Alternativament i de forma potestativa, es pot interposar recurs de reposició davant el mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia hàbil següent al de la seva notificació. No obstant, es podrà interposar qualsevol altre recurs o reclamació que consideri oportú en defensa dels seus interessos. Expedient 2024/005575. Gràcies, regidor. Alguna intervenció? No? S'ha de votar? Tampoc, regidora. S'aprova, doncs, amb 16 vots a favor, per unanimitat dels presents.
Bé, doncs passem al punt 4, que és donar comptes al ple del nomenament de la senyora Marta Ribas Burgos com a personal eventual. A l'acord és donar comptes en el ple de la resolució número 4241, dictada per l'alcaldia el 30 de setembre de 2024, que resol nomenar la senyora Marta Ribas Burgos, present a la sala, personal eventual per ocupar la plaça d'assessora d'alcaldia i protocol amb les determinacions establertes per a aquest lloc de treball. El punt 2 de l'acord, contra aquesta resolució que posa fi a la via administrativa, es pot interposar recurs contenciós administratiu davant del jutjat contenciós administratiu de Girona o bé, alternativament, si el domicili és una altra província, davant dels jutjats contenciosos administratius amb competència territorial a la província de la localitat on es resideixi en el termini de 2 mesos a comptar des de l'endemà de la recepció de la notificació. Alternativament i de forma potestativa es pot interposar recurs de reposició davant del mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des de l'endemà de la recepció de la notificació. És un donar comptes. Per tant, bueno, hi ha alguna intervenció? No? Passem doncs al punt 5è de l'ordre del dia, que és aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 9. Aquest reconeixement extrajudicial fa referència a 2 factures. La primera d'elles és un lloguer del local de l'Avinguda de Roda 67, destinat al jutjat de pau corresponent en el mes de setembre de 2024, que és d'un import de 1.307,03 d'euro. I l'altra factura és el lloguer del local del carrer Doctor Fleming 32, destinat al centre de distribució d'aliments corresponent també al mes de setembre de 2024, d'un import de 652,27 d'euro. L'acord doncs, és aprovar el reconeixement d'aquestes 2 factures, autoritzar i disposar la despesa per al import total de 1.959,30 d'euro a càrrec de les aplicacions pressupostàries que es relacionen en el quadre que forma part d'aquest document. Comunicar aquest acord en el Departament de Secretaria amb la finalitat de publicar aquestes factures en el portal de la Transparència Municipal als efectes de donar compliment a l'article de la llei de 29 de desembre de la transparència, accés a la informació pública i de bon govern. Alguna intervenció? No? S'ha de votar? No? Secretària? S'aprova doncs per unanimitat dels presents amb 16 vots a favor. Gràcies. Passem al punt 6è, que és la rectificació de l'errada material en la redacció del PECAP a l'expedient de contractació del subministrament consistent en la cessió d'ús i manteniment del software per la gestió integral dels recursos humans. Això és meu? Doncs a l'acord és esmenar l'error detectat a la clàusula tercera del plec de clàusules administratives particulars al contracte de subministrament consistent en la cessió d'ús i manteniment d'un sistema informàtic, el software as a service, per a la gestió integral dels recursos humans de l'Ajuntament de Roses en el sentit que el pressupost base de licitació ha de ser de 564.800 euros més 118.608 en concepte del 21% d'IVA que fan un total de 683.408. Havent-se modificat la lletra B del quadre de característiques amb el nou import detallat a l'informe tècnic, així com la clàusula 28a del PCCP, que no sé què és, atès que l'import previst per a les modificacions és fins al 15%, lletra M del quadre de característiques. Fer constar que no cal obrir el nou termini de presentació de proposicions, atès que aquest ja es va ampliar fins al dia 30 d'octubre d'enguany, inclòs. Comunicar el present acord a l'àrea de serveis informàtics i noves tecnologies i als departaments d'intervenció i tesoreria de l'Ajuntament de Roses, facultar l'alcalde per tot allò que sigui menester. Alguna intervenció? No? S'ha de votar? Tampoc, secretària? Doncs s'aprova aquest error de transcripció per unanimitat dels presents amb 16 vots a favor. D'acord, gràcies. Passem al punt 7è, que és aprovar definitivament la modificació de l'organigrama municipal aprovat pel ple del 22 de juliol de 2024. A l'acord és aprovar definitivament la modificació de l'organigrama municipal aprovat en el ple de 22 de juliol de 2024 amb la finalitat d'adequar-lo a la seva configuració actual i a la realitat de la seva estructura orgànica. Tot això sota criteris de racionalitat i objectivitat. El punt 2 de l'acord és la implantació de les actuacions derivades del punt anterior quedarà condicionada suspensivament a la prèvia existència de crèdit adequat i suficient en els respectius pressupostos a fi i efecte de donar compliment al que estableix la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. El punt 3 de l'acord és acordar l'obertura d'un termini d'informació pública
i tràmit d'audiència als interessats de 15 dies hàbils per tal que es puguin consultar i, si s'escau, presentar al·legacions a les fitxes descriptives dels llocs de treball sorgides arran de l'aprovació de la modificació de l'organigrama municipal aprovada al punt anterior amb el corresponent valoració econòmica, atès que són documents integrants de la relació de llocs de treball per la seva posterior aprovació pel plenari municipal d'acord amb la següent relació. Cap de serveis jurídics i administratius del Departament de Secretaria, fitxa 134. Cap dels serveis jurídics i administratius del Departament de Contenciosos Administratius, fitxa 135. Cap dels serveis jurídics i administratius del Departament de Contractació, fitxa 136. Cap dels serveis jurídics i administratius de la resta de departaments, 4 llocs de treball, fitxa 137. Cap de la unitat del Departament de Recursos Humans, fitxa 138. Cap de la unitat del Departament de Contractació, fitxa 139. Cap del Departament d'Administració Electrònica i GIS, fitxa 140. Cap de la unitat del Departament de Recursos Informatius i Documentals, fitxa 141. Cap del Departament d'Intervenció en l'Edificació i Protecció de la Legalitat Urbanística, fitxa 142. Cap del Departament de Planejament i Habitatge, fitxa 143. Cap del Departament de Projectes Urbans, fitxa 144. Cap de la unitat del Departament d'Intervenció en l'Edificació, fitxa 145. Cap de la unitat del Departament de Protecció de la Legalitat Urbanística, fitxa 146. Cap de la unitat del Departament de Planejament i Habitatge, fitxa 147. Cap de la unitat del Departament de Projectes Urbans, fitxa 148. Cap del Departament de Llicències Ambientals i Medi Ambient, fitxa 149. I cap del Departament de Cultura i Festes, fitxa 150. El punt 4 de l'acord és notificar aquest acord als interessats mitjançant notificació individualitzada i addicionalment publicar-ne l'extracte al butlletí oficial de la província de Girona d'acord amb l'article corresponent de la llei de 1 d'octubre del procediment administratiu comú de les administracions públiques. Així mateix, publicar l'acord a l'apartat de personal BPM, juntament amb els documents que conformen l'expedient administratiu, a fi i efectes que en tinguin coneixement els efectes oportuns i comunicar el contingut d'aquest acord als sindicats amb representació en aquest Ajuntament. El punt 5è, contra el punt primer, relatiu a l'aprovació de l'organigrama, que és acte que posa fi a la via administrativa, es podrà interposar recurs contenciós administratiu davant del jutjat contenciós administratiu de Girona o bé, alternativament, si el domicili de l'interessat és el de l'altra província, davant els jutjats contenciosos administratius en competència territorial a la província de localitat on resideixi, en el termini de 2 mesos a comptar des del dia hàbil següent al de la seva notificació. Alternativament i de forma potestativa es pot interposar recurs de reposició davant el mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia hàbil següent al de la seva notificació. No obstant, es pot interposar qualsevol altre recurs de reclamació que consideri inoportú en defensa dels seus interessos. Contra el punt segon, relatiu al tràmit d'informació pública, no es pot impugnar per tractar-se d'un acte administratiu de tràmit no qualificat. Podem presentar al·legacions en el termini de 15 dies hàbils a comptar des de l'endemà de la darrera notificació o publicació. Alguna intervenció? S'ha de votar? No, secretària. S'aprova, doncs, per unanimitat amb 16 vots a favor. Unanimitat dels presents. Moltes gràcies. Passem al punt 8è de l'ordre del dia, que és la reversió de la propietat cedida a l'Ajuntament de Roses mitjançant escriptura notarial de data 5 de maig de 1987. L'acord és estimar la reversió dels terrenys cedits en data 5 de març de 1987 per part de la mercantil Càrting Roses S.A. car el planejament vigent en el moment de materialitzar-se, Pla General d'Ordenació Urbana de 1985, no imposava llur cessió i els actuals instruments de planejament, Pla Director de la Serra de Rodes i Test Refocs del Pla General d'Ordenació Urbana de 1993, no preveuen la construcció d'un vial de servei paral·lel a la carretera comarcal G610 per tal d'accedir a les instal·lacions del càrting. El punt 2 de l'acord és informar els interessats que, no obstant la reversió, llur actual qualificació, clau 16, protecció i d'infraestructures, i en virtut i aplicació de la normativa sectorial de 25 d'agost de la llei corresponent, pel qual s'aprova el test refós de la llei de carreteres, els terrenys es veuen afectats per les limitacions de la materialització de la propietat legalment establerts. Notificar el present acord als interessats a fi de garantir-ne llur coneixement i efectes oportuns i facultar l'alcalde per tot allò que sigui menester. Alguna intervenció? No? S'ha de votar? Tampoc? Secretària? S'aprova, doncs, també per unanimitat dels presents, 16 vots a favor. Doncs passem al punt 9, que és ratificar la inclusió del punt 10 de l'ordre del dia. I el punt 10 de l'ordre del dia és aprovar el conveni amb la Policia Nacional per la cessió d'un espai per instal·lar un espai per instal·lar un terminal destinat a l'actualització de credencials digitals.
Ratifiquem la inclusió? Sí, secretària. S'inclou a l'ordre del dia, doncs, per unanimitat dels presents, amb 16 vots a favor. Molt bé, doncs passem al punt desè, que és aprovar el conveni amb la Policia Nacional per la cessió d'espai per instal·lar un espai amb un terminal destinat a l'actualització de credencials digitals. Regidora. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Abans de començar, secretària, voldria fer un esment al test, si tothom està d'acord. Sí, puc explicar l'esmena? Sí. Caldria anul·lar, de la part de l'acord, on tenien l'acord, caldria anul·lar on posa des del punt la planta primera fins on posa l'expedient. Lo deberían de sustituir per en dependències municipals i l'acord quedaria d'aquesta manera. Aprovar la proposta del conveni entre l'Ajuntament de Roses i el Ministeri d'Interior, Direcció General de la Policia, per l'instal·lació d'un punt d'actualització de documentació en PADET, destinat a permetre la renovació dels certificats del DNI. Perdó, un moment. Per l'actualització de documentació en PADET en dependències municipals, destinat a permetre la renovació del certificat del DNI. I abans de terminar, voldria fer només, remarcar només un punt, que en aquest conveni tenir l'avantatge de que en un futur proper puguen entrar al programa de municipis als quals tindran un servei de renovació del DNI disposant d'unes unitats mòbils d'atenció al ciutadà, evitant així molts desplaçaments dels nostres veïns a l'hora de la renovació del document. Gràcies. Per tant, l'esmena consisteix en eliminar concretament de la part resolutiva el punt primer on diu a la planta 1 de l'edifici administratiu de l'Ajuntament de Roses situat a la plaça Catalunya número 13, d'acord amb la ubicació detallada al plànol, obrant l'expedient. Això quedaria eliminat amb l'esmena, tal com ha dit la regidora, i se substitueix per la frase en dependències municipals. Sí? Estan d'acord amb l'esmena? Sí? S'aprova doncs l'esmena, entenc, per unanimitat dels presents. D'acord. Doncs alguna intervenció respecte al punt? No? Sí? Endavant, senyor Mulleres. Hola, bona tarda. Jo només voldria saber si aquest acord o aquest conveni ha estat a iniciativa de l'Ajuntament de Roses o del Ministeri de l'Interior, perquè tinc entès que és una cosa que passarà a molts municipis de les comarques gironines. No sé, voldria saber de qui ha sigut la iniciativa d'aquest acord. Sí que... Perdón, sí que es un tema que pasará en muchos municipios de la zona de Girona, Barcelona, Tarragona, propuesto por las dependencias, o sea, Dirección General de Policía, al que Roses ha creído que es conveniente que lo tengamos instalado por el beneficio de los usuarios del pueblo. Sí, ¿alguna intervención más? ¿No? ¿Se ha de votar? No, secretària. S'aprova, doncs, per unanimitat dels presents, amb 16 vots a favor. D'acord, moltes gràcies. Doncs passem al punt 11, que és assumpte... Bé, sé que ja estaven fets, ara ja és 12. Precs i preguntes. No, assumptes urgents no n'hi ha, alcalde? Disculpi, no n'hi ha. Passem al punt 12, com vostè diu, precs i preguntes. Molt bé, doncs té la paraula al grup d'Esquerra Republicana Som, senyor Plana. Sí, bé, bon vespre a tothom. Per part meva, sobretot, voldria felicitar la nova associació de veïns de Santa Margarita, que es va presentar el passat dia 19 d'octubre. Creiem que el camí de Santa Margarita per passar de ser una urbanització turística a un barri on es pugui viure amb qualitat de vida és un camí llarg, que ja fa molts anys de fet que va començar i estàvem convençuts que tenir una associació d'aquest tipus era un pas molt important i significatiu per poder seguir avançant. De fet, per això mateix l'Ajuntament de Roses, conjuntament amb el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, ja en el passat mandat va començar tot un pla de dinamització comunitària que entre altres objectius perseguia això, que aquesta associació es creés. Vam estar molt contents de poder assistir a la presentació i, en tot cas, felicitar-los i desitjar-los una bona vida per davant i, en tot cas, demanar això sí que els ajudem tant com sigui possible, tots plegats, per intentar que facin la tasca que s'espera d'ells, que és intentar treballar per millorar el seu barri, també per fer de mediador o d'intermediador entre el veïnat i les administracions competents. Moltes gràcies.
sense voler. D'acord, gràcies. Alguna intervenció més, Esther? Sí, vostè, senyor Ibáñez. Bon vespre a tothom. Ens han preguntat, aviam on es podien recollir els rellotges horaris de la zona vermella, i si no és el cas, que crec que no, si no seria possible que les parades del mercat municipal els tornessin a proporcionar, i també voldríem saber quin ús concret es pretén donar als habitatges socials que s'han adquirit. Als habitatges que s'han adquirit darrerament. No. Regidor, ens assumem en aquesta... Jo crec que, tant de bo totes les organitzacions tinguessin ja aquest instrument creat d'associacions, que jo crec que és el mitjà que necessari perquè hi hagi aquesta fluida relació entre l'administració i els propis associats o veïns d'aquestes zones. No? Jo crec que és un pas endavant, és veritat que és una feina ingent que venia feta del govern anterior, en la que la regidora Esther Bonaterra hi va participar de manera molt directa amb altres regidors, però recordo que això va ser una iniciativa del seu departament, de la seva àrea. Jo crec que hem conclòs doncs, una feina molt bona, molt ben feta, i jo crec que, com deia el regidor, hem de celebrar doncs, que això sigui així i llarga vida i que realment puguem començar ja a considerar aquesta zona no tant com una urbanització sinó com un barri i per tant aquí parla de tot allò que sigui necessari perquè se sentin incorporats com a veïns de Roses. En quant al tema dels rellotges, si voldries donar resposta. Sí, els rellotges des d'un bon inici es repartien en els comerços que estan en les zones afectades per la zona vermella, a l'oficina de turisme, a promoció econòmica, i també n'hi havia hagut a la policia local i aquí en el SAC. No sé actualment si encara n'hi ha a la policia i en el SAC. A promoció econòmica i turisme segur que sí, perquè com que estic allà ho veig que hi ha gent que tant ve a buscar-ne. Miraré si aquí el SAC i la policia en tenen, no en tenen, i si els fa falta més. I els comerços que estan a les zones vermelles, se'ls hi va donar el seu dia, si en volen més, ni algun comerç que ve buscant de tant en tant pels seus clients. Al mercat preguntarem si en volen més o si repartirem, com pot ser d'altra manera. Però si algú té l'urgència de tindre'n un, si ve promoció econòmica o turisme, segur que allà li poden subministrar. Molt bé, gràcies. Vols una resposta en els departaments? Bueno, com bé sabeu, doncs, sí, s'ha adquirit un pis més que és en el carrer Madrid, aquest ja està escriturat. N'hi ha un altre en tràmit que és el carrer Guilleries i un tercer que serà a la Gran Via. De moment la finalitat no està encara definida. Sabeu, perquè ja n'hi havia dos adquirits amb anterioritat, un d'ells que es va cedir en el Consell Comarcal a fi efectes que fossin ells que tinguessin aquesta disponibilitat d'habitatge, per emergència social sempre estem parlant. El segon habitatge que també es va adquirir la legislatura anterior, finalment Altem, ens ha fet una proposta molt bonica, i és que pugui estar ocupat per persones de Roses, nois, noies o persones de Roses, amb una certa discapacitat o que els hi permeti tenir vida autònoma, però sí tutelada. Autònoma, però tutelada. Això sembla ser que quan es va parlar amb el temps, no sé què ha passat, com si se l'haguessin reconsiderat aquesta idea, i darrerament el senyor Toro em va venir a veure expressament per dir-me finalment farem això. Per tant, finalment es fa això, que si és el que hi havia previst, doncs finalment es fa el que havia previst, perfecte. Però entenc que és una bona iniciativa, tant si fos d'abans com si fos d'ara, és una molt bona iniciativa. Per tant, repeteixo, un pis que es destina a persones amb grau de discapacitat suficient com perquè puguin ser autònoms, però durant unes hores al dia tindran un tutelatge perquè puguin fer això, una convivència dintre d'aquest habitatge. Els altres tres habitatges, de moment, jo diria que en concepte genèric seran emergències socials, entenguis que no són pisos de lloguer, aquesta no és la idea, sinó emergències. Tampoc sabem ben bé ara si cedirem algun d'ells al Consell Comarcal perquè en puguin dispondre de més. És un tema que l'hem d'acabar de resoldre, no ho tenim encara decidit. Entenc que és així, regidora, veritat? Bé, bona nit. Només puntualitzar que el de l'Altem ja estem treballant també amb serveis socials i conjuntament amb Altem per designar les persones, per fer les tries de les persones que podran anar.
I en principi el del carrer Madrid sí que semblaria que el destinem segur al Consell Comarcal, també hi estem treballant, i els altres dos queden per definir exactament si els cedirem o com els gestionarem, perquè encara no estan escriturats, en canvi el del carrer Madrid sí, s'han de fer unes petites reformes, que rebarem també la subvenció per part de la Diputació de 40.000 euros, amb la qual cosa el cost ha sigut molt assequible. I ja està, només ara puntualitzar això. Gràcies. Sí, jo al carrer Guilleries me sembla que la previsió de signatura d'escriptura és per el mes que ve dintre de la primera quinzena, per tant és una realitat ja dintre d'aquest exercici. Sí, doncs té la paraula el senyor Godanegre. Sí, bona tarda. Parlant d'urbanitzacions, n'hi ha una petiteta que està a les afores de Roses, on viu gent de Roses i hi ha carrers, no?, en allà, aquella organització, que fa un any vàrem fer una queixa, concretament d'un carrer que està molt deixant, no? La meva sorpresa va ser, doncs, aquest dissabte passat, com tinc una mica en allà, que viuen allà, que m'han enviat unes fotos sobre com està aquell carrer. I jo, sincerament, tinc la curiositat de que no m'enganyi ningú, i he anat jo personalment aquest dematí i he fet fotos també, per estar segur, no? Aquesta és la foto que m'ha enviat el meu company d'aquest carrer, i jo, com he anat aquest dematí, he fet més fotos, que està molt més fotut del que m'ha dit ell, no? Concretament, és el carrer L'Escorial de l'organització El Cortijo. Si el regidor vol les fotos, si serveixen per alguna cosa, tal, perfecte. Home, informació de primera mà, crec que és interessant això. Bon. Després també, no n'hi ha dates que m'han dit més coses, i dic, escolteu, feu servir la paper de l'Ajuntament, que per això està. Val. El que passa és que això ha sigut un amic meu, com ho va dir el dissabte, jo ho he anat i corroboro com està aquesta situació. Un altre tema el tenim ara amb el descampat que hi ha davant del CAP, que està ple de caravanes. Jo ja sé que he d'anar aparcades allà i no fan càmping, no se'ls pot dir res. Avui hi he anat personalment, també he fet més fotos, també hi he anat personalment, n'hi havia 16. Esclar, si avui n'hi ha 16, potser l'estiu que ve tenen 50. Això és un problema, però és que el problema que m'ha fet anar allà expressament és una veïna que em va dir que aquestes caravanes que estan allà aparcades fan servir l'aigua del cementiri. Evidentment, jo no soc cap guàrdia, no podia estar allà pendent de res. He anat a mirar i no he vist cap moviment raro. Però aquesta gent em diu, sí, estic segur que l'aigua que fan servir aquesta gent per les seves necessitats l'agafen del cementiri. Ja sé que és una cosa que és molt complicada de solucionar, però ho deixo que anant aquí perquè, en fi, tinguem consciència de tot això. Res més, gràcies. Gràcies, regidor. Senyor Ivan. Sí, bona nit a tothom. Gràcies, alcalde. Bé, tinc dues preguntes. Si tenim alguna actuació prevista per foragitar els estornells de la zona de Sarfa i d'altres punts problemàtics, i per altra banda també dir que diversos veïns s'han queixat també que en altres punts de municipi, no només a la Sarfa, que tinc constància de que es neteja freqüentment, doncs que també estan molt bruts. Per exemple, un dels punts concrets seria la Riera Ginjolers, a l'alçada de davant de la clínica dental Implandent. Vale, s'hauria de revisar i mirar de netejar més sovint. Sí, d'estornells, sí, sí. I després, diversos tècnics entesos amb el tema d'arbrat ens fan arribar la preocupació de que diversos arbres plataners, sombrerers d'aquí del poble, estan malalts. Llavors era saber si tenim alguna actuació prevista per fer aquest tractament o si actualment ja s'està fent aquest tractament. Gràcies. D'acord, gràcies, regidor. Jo diria que tot és teu, no? Tant el senyor Gotanegre com el senyor Gascon, em sembla que els tres temes són... Pere, li estàs fent la competència a l'Arturo, eh? Tantes fotos. Escolta, amb carinyo, ho miro això al carrer Escorial, d'acord? Vull dir que cap problema. Ivan, senyor Gascon, bueno, els estornells...
igual que l'any passat va ser un èxit. Vam solucionar el problema i el vam solucionar bé, i aquest any el solucionarem igual. Entenem les molèsties en els veïns, per això estem fent neteja diària en aquella zona, com molt bé has dit, estem fent neteja diària, i el que sí que puc dir és que les actuacions començaran el dia 11 de novembre i duraran una setmana, 5 dies, i tindran, esperem, el mateix èxit que l'any passat. Per què el dia 11? Doncs perquè estem esperant que baixin tots els estornells, que es segueixen a través d'una pàgina web que està a l'abast de tothom, i es va veient com van baixant del nord d'Europa, i a més estem esperant que baixin les temperatures, que és el moment ideal per foragitar-se. És per això que estem esperant fins al dia 11. I he estat en contacte amb veïns, saben perfectament això que estem netejant cada dia, i serà la setmana, o sigui, començarà un dilluns, el dia 11, durant 5 dies, i cada dia s'està netejant aquell espai a les 8 del matí, les voreres. Fa les 8 del matí per no interrompre després el trànsit que hi ha cap a l'acadèmia i tot això. I a més, aquest any farem una prova més, perquè no ens volem quedar només així, aquí. Intentarem il·luminar el càmping Bahia, aviam si canvien de lloc, aviam si allà s'hi troben més a gust que a aquest espai, i ja podem intentar que no entrin en el casc urbà. Vull dir que, sobretot, no li digueu als estornells, que no ho sàpiguen. Després, arbrat, aviam, hi ha un programa continuat. Saps quants arbres hi ha a Roses? Arbres urbans? No ho diríeu mai. 6.000. No les muntanyes, no. O sigui, a casc urbà hi ha 6.000 arbres. Evidentment, controlar 6.000 arbres porta la seva feina, però la gent de Rosersa és prou eficient com per a controlar, a banda que hi ha un programa d'anar-los seguint i anar-los mirant. Però tinguem en compte que hi ha 6.000 arbres. Vull dir, evidentment, sempre hi pot haver algun arbre o arbres malalts o en males condicions. 6.000 arbres és una dada que quan la saps, sobta. Perquè dius, sembla mentida, no? Doncs són 6.000. Dit això, si tens coneixement d'algun arbre en concret, me'l comuniques i ho mirarem. Perquè, evidentment, amb aquesta quantitat d'arbres sempre es pot escapar algun, però de mateixa manera que fem controls periòdics amb els arbres que són més perillosos, com per exemple va passar amb el tema de les palmeres, anem fent controls continuats. I amb això col·laboren veïns, col·labora una mica tothom. I després l'eficiència, quan tenim un problema d'aquests, és màxima i ràpida. D'acord? Sembla que està tot. Gràcies. Bueno, quedaria per donar resposta, amb la mesura que es pugui donar una resposta al descampat del que en diem la zona del Mercadona, que al final anunciar que sí, que hi haurà un Mercadona. Aquest tema és un tema viu que va avançant lentament, però està avançant. Jo crec que en el termini de, anem a posar un parell d'anys, jo crec que estarà tota la paperassa entesa, que no és només el projecte, sinó que la proposta d'anar a la Comissió Territorial d'Urbanisme, des d'allà i passant tots els filtres que han de passar d'altres organismes, jo crec que estarà tot a punt perquè les màquines puguin entrar i començar a fer el moviment de terres i, conseqüentment, la pròpia urbanització. Jo dic, abans de 2 anys no crec que pugui ser, tant de bo. I això voldrà dir que ja quedarà per si sol, aquest tema quedarà resolt, a la que s'ocupin terrenys privats, perquè no són públics. Què ens pot passar ara en aquests moments? Vostè deia que al final en podran ser 40 o 50, no? Ja hi han sigut aquest estiu, jo els he comptades. Ja hi han sigut aquests 40 caravanes. És un tema de mal fer, perquè al final és una propietat privada. Mentre no tinguin aquella situació de tenir res, cap element que denoti que estan acampats, és a dir, estan aparcats en una propietat privada, però no estan acampats. Si no hi ha aquest element que denota que està acampat, no podem actuar. La policia hi pot anar, però tampoc té una denúncia del privat, amb la qual cosa la policia pot anar i pot dir, escolti'm, això és una propietat privada, no hi podien ser, però no pot, que jo sàpiga, no poden d'ofici treure cap multa, cap sanció. Per tant, només això funciona així. És veritat el que em diu? Bé, no és veritat. A mi també m'ha arribat allò de l'aigua del cementiri. No fa gaire que em van fer aquest comentari i, carai, em vaig escandalitzar. En tot cas, farem, com que hi ha un permanentment, hi ha uns operaris, preguntarem si realment és això així, i si és el cas, doncs els direm que evidentment no en poden fer ús d'aquesta aigua, que
jo ho tinc que preguntar, eh? Jo sé que això també m'ha arribat, no sé si t'havia arribat també a tu, Lluís, eh? Sí. Vols dir alguna cosa? Sí, sí, som conscients que això passa, no només per omplir les galledes o les regadores, sinó fins i tot que fan servir els lavabos públics que en el cementiri, el qual ens preocupa bastant. És un efecte col·lateral al tema de l'aparcament il·legal de caravanes, o diguem-ho com volem. Passa clar que el cementiri lògicament ha d'estar obert, i la impossibilitat de tenir allà un policia tot el dia, no? Perquè entenem que no això. Però passa i ens preocupa. Val a dir que aquest és un fenomen que, com vostès saben, de manera exponencial ha crescut des de la pandèmia. El tema de les caravanes i les campers i tots aquest tipus de vehicles, doncs, és veritat, hi ha una avalanxa. Roses, el seu municipi, no té terrenys per poder habilitar aquests espais, aquests usos, o sigui, tot el que hi ha no tenen aquests usos contemplats, per tant no podem donar aquesta proposta, per bé que ens han vingut a trobar bastants empresaris, també espanyols, però també francesos, no? Que ens han demanat espais per poder fer aquest tipus de càmpings de rulots només a hores o a dies. No tenim aquest sòl disponible, s'ha de generar, s'ha de crear. Amb les modificacions que estan en marxa, de modificacions de planejament per adaptar el pla director en el pla general, a l'enrevés, el pla general en el pla director, sí que hi ha unes àrees, com vostès saben, a les entrades de Roses, dreta i esquerra, passada la benzinera, que allò poden ser àrees econòmiques. Llavors, si fem aquesta adaptació, sí que potser podem dir que com a àrea econòmica poder-li donar aquests usos, després ja es veurà si per al tema de inundabilitat es podrà fer o no es podrà fer. Però com a mínim començar a generar amb aquestes modificacions de planejament àrees aptes per poder fer aquest tipus d'aparcament, que és el que necessitem. Clar, de moment el descontrol és immens. Aquest descontrol és tant que també ens està preocupant molt, i quan parlem del parc natural, doncs és una lluita diària entre forestals, policia, agents del parc, perquè a totes hores se'ns filtra, se'ns col·loquen caravanes en el parc. Tot aquest estiu hi ha hagut moltes sancions imposades a aquest tipus de persones que fan, doncs això, acampen allà on els hi sembla, i sí que és veritat que és un tema preocupant i que s'ha de començar a regular, però clar, s'ha de regular amb oferta de sòl, per dir, només en aquí podeu ser-hi. Mentre no hi ha això, la cosa és bastant complicada. Però tindrem en compte sobretot el tema d'aquesta aigua que prenen d'aquí i aquest ús de sanitaris que no està bé. Sí, digui. No, que em tranquil·litza que estigueu al corrent de la situació, perquè a mi, com ho varen dir-ho, jo em vaig quedar allò que diguéssim fava girat, no? No m'ho creia, no? Però és veritat. Esteu al corrent, estic tranquil, que ja esteu al corrent i que ho vetllareu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Mulleres, té la paraula. Sí, seré muy breve hoy. Sigo observando que en esta sala están presentes los retratos de todos los presidentes de la Generalitat. Veo que les falta el del señor Illa. Y no sé si sería la ocasión, cuando pongan el del señor Illa, de, atendiendo a la legalidad vigente, según mi punto de vista, poner presidiendo esta sala también a Su Majestad el Rey. No sé si sería la oportunidad de hacerlo, ¿no? Más que nada lo digo esto porque ya hace bastantes meses que lo solicité y el señor alcalde me contestó: prenc nota. No sé si ya ha pres nota. Gracias. Sí, com vostè bé diu, també falta el del president de la Generalitat, per tant, són dos quadros que s'estan emmarcant i algun dia els tindrem penjats a la sala. Senyor Escobar, té la paraula? No? No? Val. Doncs aprofito per fer vostè, senyor Mulleres, no, el senyor Gotanegre, em sembla que va ser que va demanar alguna cosa del jutjat de pau, les noves, la ubicació. Val. Encara només un tema, però ja us ho puc avançar, perquè en principi de paraula ens han dit que sí, per tant entenc que la paraula, si encara que no estigui escrita, suposo que serà ferma. La ubicació que s'ha replantejat per al jutjat de pau són els baixos de la Casa del Mar. Sí? El que havia sigut un bar antigament, doncs hem demanat l'adscripció d'aquest local a la Tesoreria General de l'Estat, que són els titulars
d'aquest espai. En principi ens han dit que sí. Estem treballant ja amb un petit croquis per veure com hem de distribuir aquest local. En principi és apte, per tant, per entenem. La gran avantatge, tot i que serà de moment una localització o ubicació no definitiva, tindrà un caràcter provisional, encara que en el temps es pot allargar, però pensem que no serà la definitiva. Però sí que és veritat que el pacte o el contracte que farem amb aquestes persones, la Tesoreria General de l'Estat, en principi els hi hem demanat 15 anys. L'avantatge d'això és que en principi no es paga lloguer, o sigui, nosaltres en aquestes instal·lacions que tenim els serveis socials i tenim també la llar de, el casal, que no me sortia, es paga una quota de participació, no es paga lloguer com a tal, per tant, econòmic, ens surt bastant econòmic i pensem que és un espai per situació molt cèntric, també té l'oportunitat de pàrquing, tot i que sabem que és un pàrquing molt concorregut, però bueno, jo crec que reuneix unes característiques idònies per poder tenir allà el jutjat de pau, ja dic, amb un caràcter de provisionalitat, encara que el termini que hem sol·licitat és de 15 anys. Sí? Això ho dono resposta al que vostè em demanava. Digui, digui. Aprofitant la resposta aquesta, ara m'ha vingut una cosa que també em van comentar la setmana passada. Una persona m'ha dit que l'actual jutjat de pau, per una persona que vagi en cadira de rodes, té un petit problema, que té una escala i tal i qual, que és un impediment, no? A veure si es pot solucionar ara i no proper que es tingui en compte. Res més, gràcies. Bé, aquest punt, amb d'altres, és el problema de per què no continuem amb aquest contracte en aquest local actual, no? Perquè hi havien que fer unes millores de mobilitat, que entre ells hi havia la rampa, també el lavabo tenia que ser adaptat, i això va ser que l'equip de govern anterior va optar per treure el concurs, que va quedar desert per segona, tercera vegada, no sé, va ser tot un despropòsit, no?, que no sortia cap local, i després al final es va optar per la compra d'un local, i, bueno, però venia motivat per això, perquè no reunia les condicions d'accessibilitat i per això es va demanar d'actuar d'aquesta manera. Val, doncs en principi aquesta seria la nova ubicació del jutjat de pau. Vols que vols dir alguna cosa? Ah, et veig agafant el micro. Sí? No, volia recordar-li al senyor Mulleres que aquí no hi són tots els presidents de la Generalitat. N'hi ha 131, si no estic equivocat. I la institució és més antiga que el rei d'Espanya. Bueno, molt bé. Doncs, senyor Mulleres, vostè la paraula? Va, som-hi. Em sembla perfecte el que diu, però jo el que dic és que s'ha de complir la llei. I no hi ha cap llei que digui que en cap sala de plens de cap ajuntament hagin de figurar els retrats dels presidents de la Generalitat. I sí que hi ha una llei, sí que hi ha una llei, i si no, que em corregeixin els serveis jurídics o qui sigui, la senyora secretària o qui sigui, que diu que la sala de plens ha d'estar presidida per el retrat de sa majestat el rei. I, bueno, escolti, és així. Dura l'ex, set l'ex. D'acord, doncs si no hi ha res més, s'aixeca la sessió. No, perdó, per què? Ah. Participació ciutadana, alcalde, perdoni, Moraes, disculpi, No tinc perdó, disculpi. Disculpi. Doncs és cert, disculpi, senyor Moraes, vostè... ha sol·licitat una vegada més fer ús del dret que té com a ciutadà de fer una pregunta en el ple. Li recordo una vegada més també, senyor Moraes, vostè ja és coneixedor de la norma del ROM, té dret a exposar-ho, no té dret a rèplica, i la pregunta que vostè ens presenta la faig anunciada en públic. El senyor Ricardo Héctor Moraes sol·licita informació a l'equip de govern envers a la següent qüestió. Me gustaría saber cuál es la posición del ayuntamiento sobre el bloqueo de los permisos turísticos. Llevamos un año con varias informaciones, la mayoría preocupantes para el sector inmobiliario, dado que este pueblo, como muchos en toda su costa, dependemos de la actividad del alquiler turístico. A partir de aquí, usted tiene la palabra y hace la seva exposición, señor Moraes.
Hola. Bueno, gracias, Joan, por las felicitaciones del primer día de la asociación en Santa Margarita y a todos los regidores también que habéis participado. Pero yo vengo como Ricardo Moraes. Sobre el tema esto de los apartamentos turísticos, tengo entendido que hay más de 17.000 viviendas de segunda residencia. 5.000 de ellas tienen licencia, un poquitín más. De estas 5.000 no sabemos cuántas están activas. Las hay, pero... Y también falta saber de las 13.000 que son... Muchas de ellas están activas ilegalmente, se podría decir, ¿no? Estamos obstaculizando una de las pocas industrias que nos mantiene en este entorno, aparte de los hoteles y campings. Pero los que nos dedicamos a esto consideramos que para los inversores no es bueno tener una imagen de inseguridad económica o de tipo legal. Ya tenemos bastantes inseguridades y no nos hace falta agregar otra. Entiendo la problemática para encontrar una vivienda de alquiler anual, pero también entiendo al propietario que quiere garantizar un ingreso del cual muchos dependen de él para subsistir, ya que la mayoría son jubilados y dependen de esta renta. Muchos de ellos cumplen su sueño de fin de vida, pasar una temporada en nuestras playas. Muchos necesitan este ingreso para mantener los costes de la vivienda y su mantenimiento. Es necesario regular más viviendas. Estas 5.000 viviendas no son suficientes. Si hacemos cuentas de las camas legalizadas, unos miles duermen en los coches o en la playa. La normativa depende del ayuntamiento, se dice en los medios. Hay zonas que son exclusivas para la segunda residencia. Se podría, por parte vuestra, limitar estas zonas o espacios para dar licencias de alquiler turístico, ya que difícilmente se podrán utilizar para otro tipo de alquileres. Sería una buena noticia que este ayuntamiento se adelante y aplique partes de las reglas de alquileres turísticos lo más pronto posible. Bueno, la pregunta es, vemos nosotros el ramo inmobiliario que se alarga mucho, ¿no? Entonces hay un poco de intranquilidad, ya que la noticia llega a otros países, ¿no? Todos los clientes que nos vienen dicen, ¿y cuándo? ¿Y para cuándo? ¿No? Y nos gustaría saber si... D'acord, muchas gracias. Entonces, respuesta, regidor. Sí, bon dia a tothom. A veure... Sí, completament d'acord. Hi ha una normativa que ens obliga a no donar més, resumint, hi ha un decret de la Generalitat que ens diu que no podem donar més llicències d'activitats d'habitatges d'ús turístic. En cap moment és una voluntat municipal ni res. Vostè deia quina és la posició de l'Ajuntament. La posició de l'Ajuntament no pot ser cap altra que complir la llei. És el que pertoca, complir la llei. Jo entenc que la pregunta i la reflexió que vostè fa aquí no hauria de fer-la en aquest plenari, sinó al Parlament de Catalunya, que és qui té les competències per permetre als ajuntaments poder legislar el que correspon a les necessitats de cada poble. És un decret, a mi personalment no m'agrada, però l'hem d'aplicar. Llavors, nosaltres no podem no fer cap obstacles a ningú. Vostè ha dit aquí que l'Ajuntament de Roses està ficant obstacles a que la gent pugui legalitzar el servei turístic i això és mentida, literalment, és mentida. Nosaltres no dificultem a ningú cap procediment perquè és la llei qui ho priveix. Concretament, un decret aprovat el novembre del 2023 per la Generalitat de Catalunya, en aquell moment governava Esquerra Republicana, en minoria, que és que han aprovat el decret i és el que està en vigor, ratificat pel Parlament de Catalunya, també li haig de dir. Per tant, nosaltres no podem fer altra cosa que complir la llei, que és el que ens pertoca. Val, en tot cas, és la resposta, senyor Moraes. Aquesta és, si hem de complir la normativa vigent, i és aquesta. Doncs ara sí, no hi ha cap més pregunta ni intervenció ciutadana. S'aixeca la sessió. Fins a la propera. Gràcies.